Divendres 20 de novembre la Masia va omplir-se de llum i color amb la inauguració de pintures de Clara Gràcia. Una mostra de molta qualitat artística que va destacar per la composició, el gust pictòric i els abundants recursos coloristes que l'artista utilitza com a marca personal. Descendent d'una família de pintors, Clara Gràcia pretén expressar a través de les seves obres senzillesa, amplitud, profunditat i una gran expressió artística de la història dels pobles i de les persones. Uns recursos que ha adquirit després de molts anys de treball i d'aprenentatge i gràcies a una gran habilitat en observar el món que l'envolta. Estic sorpresa de l'acceptació i dels premis que estic tenint arreu del món, perquè realment a Japó ha sigut un premi molt important que m'han donat també a Japó, al Departament de Cultura d'allà, i també vaig pregar el Premi Frida Kahlo, molts. Llavors, realment jo crec que poder és això, no? Aquest color, aquesta força, tothom diu, sembla el meu poble, sembla el meu racó, és que no és un poble, no és un racó, són els records meus i els records de molta gent. I jo crec que això pot ser part que tingui l'èxit l'obra. Segons ens va explicar l'artista, el camí no ha sigut fàcil i ha hagut de treballar molt, però sens dubte ha aconseguit crear un estil propi i molt identificable a través de la força, del color i de l'intent per plasmar la seva visió de la història i de la vida quotidiana. Bé, realment durant molts anys vaig estar treballant, aprenent tècnica, lluitant, sempre havia esperat arribar realment a poder exposar i després de molt treball, també vinc de família de pintors, realment jo m'he criat en els estudis de pintura dels meus tiets, tant de la meva tieta com del meu tiet, i després, ara la meva vida, jo penso que molt maca perquè estic viatjant a molts llocs, acabem d'arribar de Japó, acabo de tenir una exposició a París, una altra a Londres, a Romania, a Argentina, a Buenos Aires, ara me'n vaig cap a Nova York, que també he exposat allà, a Los Angeles, i clar, com no, aquí a Catalunya, que també realment és on em fa molta il·lusió exposar, perquè també així venen tots els meus amics, la meva gent, la meva família. Però em passo això, hores pensant en els quadres, en què faré, miro molt. Diuen que els pintors, que vivim una mica més que les altres persones, perquè quan mirem les coses, mirem les ombres, els detalls, la claror del dia, i això crec que és molt important, aprendre a observar, aprendre a respirar, quina olor fa les coses, el carrer, el bosc, tot. Llavors això és el que jo intento plasmar a la meva obra. Jo sempre dic que si te'ls mires, segons l'hora del dia els quadres canvien el color, canvien l'hora, igual que el dia, perquè en realitat aquí veieu tota una imatge, però hi ha molt treball darrere de cada quadre d'aquests. Clara Gràcia és una artista reconeguda i ha exposat a Barcelona, Madrid, França, Anglaterra, Roma i Estats Units, entre d'altres països. Però fer-ho a Vallirana, amb el caliu de la Masia, reconeix que ha sigut també molt especial. Em vaig enamorar. Quan la vaig veure em vaig enamorar, penso que realment és preciós que hagin pogut restaurar un molí com aquest, el caliu, no cal dir res de la gent d'aquí, de Vallirana. Durant la inauguració, Clara Gràcia va explicar als presents el significat d'alguns dels quadres i el sentit dels missatges que contenien. Un exemple n'és aquest bosc de papallones. Aquesta exposició, que li he posat el nom d'Antropos, la part d'aquí de l'entrada us haurà sorprès una mica a alguns de vosaltres que no sabíeu que són aquests quadres que faig les personetes, que una mica també són els que han guanyat bastants premis, aquests aquí, i cada un el que fa és explicar els comportaments, el comportament de la gent, el com ens relacionem, el com vivim, el com som. N'hi ha uns que es diu Intrèpids, n'hi ha un altre que es diu El pas del temps, un altre és el parxís, perquè a vegades la vida sembla una mica una vida al parxís, no? I bé, llavors tots aquests aquí és això, els pobles, la història. Aquesta exposició, des del primer quadre que ja està pensant en aquest molí. L'alcalde de Vallirana, Josep Alemany, que no va voler perdre's la inauguració, va donar la benvinguda a l'artista i la va felicitar per la màgia que, segons ells, transmeten els seus quadres. La regidora de Dinàmiques Culturals i Turisme, Paz Ejido, també va mostrar-se molt satisfeta amb la presència d'un artista de renom, com és el cas de Clara Gràcia. Bé, d'entrada potser comentar que tota la gent que ha anat seguint una miqueta totes les exposicions que hem fet durant aquest any
hem pogut veure que hem portat molts artistes novells i tal, per donar una primera empenta, diferents estils de pintura que aquí a Vallirana normalment es feien exposicions de figuratiu, però trobem que noves alternatives també és molt bo de poder veure, i en aquest cas portem una artista ja com és la Clara Gràcia, reconeguda arreu del món, a més, que ha estat exposant i ha estat premiada. Crec que és un reconeixement i aquí ens fa molta il·lusió que vingui ella a exposar a Vallirana. La inauguració va acabar amb una visita al Museu dels Molins Fariners per a aquells que ho volien i amb un pica-pica. Recordin que podran gaudir de la mostra de pintures de Clara Gràcia fins al 13 de desembre a la Masia Molí de Can Batlle. L'horari de visites és de dilluns a divendres de 6 a 2:45 i diumenges i festius de 12 a 2. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in rivers, and the tears come streaming down your face, when you lose something you can't replace, when you love someone but it goes to waste, could it be worse? Lights